El 8 de juny de 1912 es va inaugurar el parc d'atraccions del Turó Parc, que va estar obert al públic fins al 1927. Completava l'oferta d'esports i oci en una zona que creixia urbanísticament. Estava a prop del lawn tennis, l'hípica i un camp de golf. Era molt concorregut. Tenia una àmplia plaça de festes amb un cafè-restaurant, un jardí infantil, un llac amb gòndoles venecianes, un teatre de titelles i una pista de patinatge. S'hi van fer molts concursos, de gossos, de nadons, de nines, i festes com la de la Creu Roja, la de les Regions o aquesta de la Rosa que va fotografiar Frederic Joandó Alegret l'any 1914. El parc d'atraccions era el més gran de l'estat. Hi havia un petit ferrocarril, cavallets, cotxes elèctrics, una gran roda de fira de 14 metres d'alçada, una muntanya russa, una atracció d'aigua, un globus aerostàtic, la Casa Encantada i fins i tot camells per fer-hi un passeig.